Per 12è any consecutiu, les Jornades Gastronòmiques del Pop tornen a Mont-roig del Camp, un esdeveniment que va donar el tret de sortida el passat diumenge 2 de juny amb la tradicional Diada Popular, on els 8 restaurants participants van oferir les seves propostes gastronòmiques. En total es van servir més de 4.000 degustacions en menys d'una hora, uns bons resultats que des del consistori també preveuen obtenir al llarg de les jornades, ja siguin format tapa, plat o menú. Els restaurants que participen a les jornades ho poden fer amb la tapa, que és el tapa-pop que li diem, amb un plat o bé amb un menú. Llavors te trobes que dels 8 restaurants que hi participen, hi ha restaurants que participen només amb plat, d'altres que participen amb tapa, plat i d'altres que participen amb tapa, plat i menú. Una iniciativa que els restaurants del municipi veuen amb bons ulls, sobretot el format tapa, amb el qual els clients s'animen i tasten la resta de plats, amb el pop com a protagonista. La veritat que cada any més gent ve a provar la tapa i ve i després prova el pop. Prova la tapeta, fa la tapeta amb la beguda i després pren el plat de pop. Les Jornades Gastronòmiques del Pop, que són les primeres que es van celebrar a Mont-roig del Camp, finalitzaran el pròxim diumenge 16 de maig.